per molts anys, felicitats. Gràcies. De vegades s'oblida. Bueno, aviam, aquest concert que ens voleu oferir ara, en què consistirà? En obres dels germans Strauss, sobretot el més famós de tots i el més prolífic també, o no, perquè els altres també van tenir bastanta producció, però Johann Strauss, el que normalment coneixem és Johann Strauss. Johann Strauss fill, perquè hi va haver el pare i el fill. Sí, això era una dinastia. Avui ho hem vist per la Exactament. televisió aquest concert. Que potser es vol emular una mica el concert de Viena? O com va anar això? Evidentment, un concert de cap d'any que posa valsos de Strauss té com a referència absoluta el concert de Viena. Això és inevitable i tampoc és dolent, crec. Per tant, sí, evidentment es vol emular. Que passa que jo m'he atrevit a dir les vegades que n'he parlat que nosaltres ho farem, però encara més maco. Què vull dir amb això? Que el concert de Viena és un concert, és a dir, la gent va a escoltar i la gent que ho escolta per la ràdio o per la tele, doncs amb més raó, clar, ho està escoltant, no és activa, diguem-ne. I nosaltres el projecte que volíem fer, diguem-ne, realitzar, era que a més del concert, que la gent pogués efectivament venir a escoltar, que la gent també pogués ballar, perquè al cap i a la fi aquesta música és música de ball. I per tant em semblava una llàstima que es toquessin aquestes peces sense poder-les ballar. Per tant, a més, tenim aquí una pista de ball perquè la gent pugui no només escoltar, sinó també ser activa i ballar. I hi ha alguna sorpreseta més que reservem. Aquesta pista de ball, a més, va acompanyada d'una gran quantitat de músics. Quants músics tens al teu càrrec? En teoria són 40, no els he comptat exactament per assegurar-me que hi eren tots, però en teoria són 40 i en tot cas estem parlant d'una orquestra simfònica, vull dir, petita, evidentment, de petites dimensions, faltarien violins si volguéssim ser una mica més equilibrats, diguem-ne, però bueno, es fa el que es pot. Si la cosa funciona, amb una mica de sort, l'any que ve tenim aquí 40 violins. Segur que sí. Manuel Niubó, moltes gràcies, enhorabona i molta sort. Moltes gràcies a vosaltres. Passeu-vos-ho molt bé.
Molt bon vespre, o nit, o el que sigui. Bon any. Ho tornarem a dir, però bon any. Moltíssimes gràcies per ser avui aquí, en aquest concert de cap d'any que portem preparant, pensant, imaginant bastant de temps i que som molt feliços de poder realitzar avui. No sé si us ho han comentat, avui esteu amb un cartell, suposo, si sou aquí. No es diu concert de cap d'any, es diu concert ball de cap d'any. Com podeu veure aquí davant teniu una pista de ball absolutament fantàstica que us impedeix estar més a prop de l'orquestra, això em sap greu ja, però en canvi l'avantatge que té això és que tenim gent aquí que balla valsos, segur que en tenim per tota la sala, i llavors la gràcia d'aquest concert és que no només heu vingut a escoltar-lo, sinó que heu vingut a participar-hi. I començarem amb la peça següent. Ara mateix hem sentit l'obertura de l'opereta Die Fledermaus, el Ratpenat de Johann Strauss, i ara seguirem amb el vals de Johann Strauss, Künstlerleben, vida d'artista.
no m'he pogut girar gaire per no dir gens, però m'ha semblat, ara mateix quan hem acabat, que hi havia poca gent a la pista. Devia ser una impressió, suposo. Sí, no? N'hi havia molta i heu anat a seure tots molt ràpid abans que em girés jo. Deu ser això. Una mica m'ho esperava, ens ho esperava. Que costés potser una mica de fer sortir de escena. Per això, ara mateix, amb la peça següent, us volem proposar una coseta, que és que no ballarem, sinó que farem un joc. Coneixeu el joc de les cadires musicals? Sí, no? Va. Qui vulgui jugar, que agafi una cadira i vingui aquí a la pista de ball, sisplau. Però hi ha d'haver gent, hi ha d'haver gent. Va, una cadira i aquí a la pista de ball. Una cadira i a la pista de ball. No m'atreveixo a anar a buscar la gent que no conec, però hi ha gent que conec i que estic veient que no es mou. Aquesta penso anar-la a buscar, si no es mou. No, feu un cercle amb les cadires, sisplau. Mirant les cadires cap a l'exterior. Cap a l'exterior del cercle, vull dir. Estic veient que són sempre els mateixos els qui es mouen, Va! Bravo pels valents! Ja està, ningú més? Ara. Jo crec que haureu d'engrandir el cercle, A veure, no les separeu massa, és un consell que us dono. Poseu-les més juntetes. Només aquests? Hi ha encara gent que veig i que no ha sortit i que penso anar a buscar, si cal. Ara. Tenim tantes cadires com persones? Cadascú té la seva cadira? Cadascú té... En sobra una, doncs traieu-ne dues. Molt bé, feu el cercle. Però, a veure, aquest joc, en principi, és per aprendre a conèixer-nos millor i després que no us faci vergonya sortir a ballar. Per tant, una altra oportunitat per la gent que encara no ha sortit aquí. Agafeu una cadira i sortiu aquí. Si us plau. No? Bé. Va, doncs comencem així. El joc de les cadires musicals consisteix en això, per qui no el sàpiga. Haureu d'anar voltant entorn de les cadires mentre toca la música. Quan la música pari, heu de seure. Falta una cadira. De fet, traiem-ne dues. Ara en tenim una de menys que la de gent, no? Que la quantitat de persones que som aquí. Ara dues, Val, perfecte. Així ja anirem una mica més de pressa, que si no això pot ser molt llarg. Molt bé. Per tant, nosaltres anirem tocant una peça que es diu Perpetuum mobile, que vol dir moviment perpetu. Aquesta peça es diu així perquè quan acaba torna a començar. Per tant, nosaltres la podem anar tocant fins que es morin els músics. D'acord? No la tocarem fins que es morin els músics, sinó que anirem parant. I quan parem, ja ho sabeu. Que no hi hagi accidents, sisplau. Però penseu que falten dues cadires. Allà vosaltres. Per tant, som-hi. Moviment perpetu.
Llavors, ara les persones eliminades, em sap greu, esteu eliminades. Les dues persones que no han pogut seure. Les altres, traieu 2 cadires i anem fent. No podem haver eliminat 3 persones al principi, hi havia 2 cadires que faltaven només. En traiem 2 més, sisplau. I traiem 2 cadires. Jo no entenc res del que està passant, suposo que vosaltres sí. Sí, no? Seguim. Heu tret 2 cadires?
Seguim tot bé, sí? Traiem-ho dues perquè els músics tampoc poden estar tocant així tota la nit. Això ja s'està tornant seriós, En queden... Valor. Dues cadires per 3 persones? Per 4 persones, vull dir? Va, deixeu-ne una més i ara anem a traient una a una, perquè si no, no... Ara, potser per ara hi més ràpid. És el risc.
les dues que queden d'esquena a esquena, exacte. Us he de confessar una cosa, no sé què guanya el que guanya. Però vaja, espero que com a mínim s'ho hagi passat. Crec que ara ja heu vist que vergonya no n'heu de tenir, perquè al final no cal, i per tant, per acabar aquesta primera part, fem un dels vals més famosos que hi ha, el vals de l'emperador, Kaiservals.
faríem uns minuts de pausa, deixant-vos rumiar com us ho feu per entrar a la pista després. Fins ara mateix.